Los profesores no son dioses, ni son científicos, ni son médicos, ni son psicólogos. No pueden impartir todo lo que ustedes quieran que impartan y adoctrinar a los niños como a ustedes les dé la gana. No votarem a favor d'uns punts que no tenen en compte la normativa vigent i que no entenen que els continguts curriculars formen part d'uns valors i uns aprenentatges importants per al benestar general de la nostra ciutadania. L'educació afectiva sexual, la diversitat sexual, la coeducació, l'educació emocional, tot és curricular i, a més, és d'obligar compliment, perquè ho diu una llei i estan en el decret de currículum. Deixin de crear conflictes, avui no hi són, deixin d'utilitzar els infants, acceptar successió de Vox a cap pin parental vol dir acceptar que els docents adoctrinen i menysprear la tasca educativa dels docents i dels centres educatius.